Hola, bon dia, gràcies per haver vingut. Molt curtet, simplement dir que som una agrupació de ritme de Fidel, que ja veieu que som una orquestra així folk, que fem música moderna i improvisem. Aquest és el primer tema que vam tocar fa molts anys ja amb l'agrupació i ara hi ha hagut tota una generació de gent jove i estan ja tan avançats que hem pogut fer improvisacions i tota classe. Són temes que s'han après directament sense partitura. Els faristels que veieu són pels profes que ens han vingut a ajudar, però realment ells ho han après tot d'oïda, o sigui que, bueno, molt guai, perquè són músics en realitat de clàssica, que això no estem gens acostumats a fer i és molt important. I ja està, dir que farem una petita impro al principi, que serà impro-impro, que no està escrit, o sigui que és una mostra de treball a classe i després ja farem el tema. I és un tema de folklore americà, de tots els irlandesos que van anar cap als Estats Units i que van portar la seva música i la van barrejar amb la gent que hi havia allà i tots els aparatges que estaven allà, i espero que us agradi. Dit això, també aprofito per dir que aquest any tenim un nou instrument que he volgut que sigui l'Urb, que és el banjo. I espero que us agradi. Thank you.